Sempre, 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 sempre que dono al meu cos el que necessito, sempre hi surto guanyant. Quan vaig més enllà dels no, és que hauria de, és que no puc... Quan els deixes estar i realment t'escoltes i et dones el que necessites, t'asseguro que sempre hi surts guanyant. I ara em diràs, no, és que clar, Mireia, no sempre puc. Ja, és veritat, a la vida a vegades tenim coses que no ens permeten atendre'ns de veritat, però és que fins i tot quan pots, no ho fas. És que fins i tot quan pots no t'escoltes. És que molt sovint ni en som conscients que tenim obstruccions, no? A la nostra energia, en el nostre cos emocional, no en som conscients. No és fins que parem, entrem al cos i sí, entrem de veritat, que és quan comencen a sortir coses, comencen a aflorar coses. Per tant, si us plau, en el teu dia a dia, en la teva setmana, tingues moments de silenci, de pràctiques corporals, moments en què realment t'escoltes i et preguntes què necessites, què vols, més enllà de les obligacions de la societat o que tu mateixa t'imposes.